soc la Eva de Mamíferes i avui us presentem el nus motxilla alta. És el primer nus del repte que fem a l'esquena i per a fer-lo necessitem un folar de talla 5. Jo el faré amb aquest Little Frog de talla 5 i avui us ensenyarem una manera també per posar-se el bebè a l'esquena amb folar. Busquem el centre del nostre folar i anem a buscar el nostre nadó. Agafem el nostre bebè i li col·loquem el centre del folar sobre l'esquena, dos ditets per damunt de les orelles, per si s'adorm donar-li el suport necessari. Una mà sempre agafa el bebè. Agafem la tela de darrere i la passem cap a l'espatlla contrària. Aquí ja vigilem que la tela no es giri, que estigui ordenada i que la cama del nostre bebè quedi ordenada una mica. Fem la bosseta del nostre bebè, passem tela entre el bebè i jo. Tornem a comprovar si cal que la cama està lliure. I aquí agafem i donem tensió a tot el folar i guardem la tensió entre les nostres cames. Després agafem l'altra part del folar, donant tensió també. Les ajuntem. Ara el bebè ja estaria subjecte, ja estaria agafat. De manera que jo aquest braç el puc deixar lliure perquè el tinc agafat amb la meva mà dreta, tinc agafat el folar, amb el qual el bebè ja no caurà. Ara el que faré serà passar-lo cap al darrere, aixecant el braç, posant-lo cap endavant i al mateix temps ajudant-me del folar per a que el bebè vagi cap enrere. El primer que he fet també és col·locar la mà en posició de seguretat, que és agafant la cama contrària. Amb la meva mà esquerra agafo la cama dreta del meu bebè. I ell recolza el seu culet sobre el meu braç. Després, una altra tècnica és que a l'hora de posar-nos el bebè a l'esquena no ens podem posar molt horitzontals, perquè si ens posem molt horitzontals els nostres bebès tendeixen a aixecar-se. Llavors hem de buscar una posició lo prou recta i lo prou inclinada per a que ell se senti còmode i nosaltres també. Ok, ara tenim aquesta tira, li donem una mica de tensió punt per punt, si cal, i guardem la tensió entre les cames. I ara agafarem. Si cal, jo vaig canviant de mà de posició de seguretat. Aquí he vist que ara la cama la té atrapada i la volem lliure. De manera que he canviat de braç. I és perquè la bossa havia quedat massa gran. I ara ja quedarà lliure. Anem donant tensió a tot. I ara el nostre bebè ja no podria caure, perquè tenim tensió a les dues tires, de manera que jo ja podria aixecar. Un cop tenim així, farem el nus. Un nus simple. Apretant. I ara tenim dues tires. Una tira que puja cap a dalt i una que baixa. Doncs la que puja ja la fem baixar cap al mateix punt. Passarà per damunt d'una cama i per sota de l'altra. Tot això sense perdre tensió. I aquí ja guardem entre les cames i la que passava per sota serà la que ens farà de l'altre tirant. Pujarem. Desplegarem l'extrem. Aquest serà l'extrem que anirà per dalt. I aquest el que seguirà el camí per sota. De corba a corba. Vigilant que el cap li quedi lliure.
i anar donant tensió. Un cop el tenim aquí, el passarem per sota de la cama. Aquest també hem de tenir en compte que és un nus que habitualment es fa amb nens més grans que el meu nino. Això és el seu nino, també queda més baixet, però no seria el nus més recomanat per a bebès molt petits. Millor seria un cangur o alguna així per començar. Un cop ja el tenim així, aquí ja faríem el doble nus. Podríem ordenar això si veiéssim que ens ha quedat massa al nostre coll. O si faltés donar atenció en algun punt, doncs seria el moment d'arreglar-ho. I per treure'l, doncs primer soltaríem el nus aquí sota. I igual, treuríem primer una capa, sempre en posició de seguretat. Jo ara començaria el nus i podríem fer el mateix si volguéssim també. Podríem ajudar-nos del folar per a fer-lo venir, que és donant tensió aquí al folar, en posició de seguretat, el faríem venir cap al costat i un cop està aquí al costat, jo agafo mà contrària, mà al culet, passo cap enrere i ja el torno a tenir al meu davant. Espero que us animeu a provar els nusos a l'esquena i ens veiem al proper nus.